El Perelló ha acollit aquest dissabte al matí els més de 100 corredors i corredores que han participat a la quarta prova del circuit Running Series Terres de l'Ebre 2022. La cursa ha estat organitzada per l'àrea d'esport de l'Ajuntament del Perelló i Running Series, amb la col·laboració de la Secretaria General de l'Esport, el Consell Comarcal del Baix Ebre, el Triathlon Running Cabra i Freixet i diferents empreses locals. Estàvem una miqueta inquiets pel tema de la col·laboració de la gent, de que els corredors s'apuntessin, però estem veient que, com sempre, la gent ve a ajudar per a que es pugui fer la prova i tots els corredors que han pogut han fet cap. Fa un molt bon dia. En la distància de 10 quilòmetres de la prova, que ha transcorregut per un circuit urbà i totalment d'asfalt, el més ràpid ha estat Ferran Torres en un temps de 35 minuts i 46 segons. Xavier Ortí i Luis Francisco Puentes han completat el podi. En categoria femenina, la més ràpida en completar el recorregut ha estat Marina Gómez, que ho ha fet en 41 minuts i 55 segons. El podi l'han completat Aida Pallarés i Carla Rayo. Per la seva banda, Axel Zaraz i Ruth Martí han dominat la prova de 5 quilòmetres. La propera i cinquena prova del circuit ebrenc serà el proper 18 de juny en la cursa Lo Balcó de Camarles.